la sostenibilitat és un valor intrínsec en aquest projecte empresarial. I avui hem pogut veure, ho hem pogut comprovar, com en el procés productiu ho incorporen, però també des d'un punt de vista de captació d'energies renovables. Hem pogut veure la instal·lació que s'ha fet en el sostre de la planta on avui ens trobem, de plaques solars fotovoltaiques que alimenten bona part del consum elèctric d'aquesta planta. En conjunt, com deia, una aposta per la sostenibilitat, una aposta per l'energia neta, una aposta, en definitiva, per la indústria verda, per la indústria neta, que és el futur de Catalunya.